Comencem amb aquesta sessió. En primer lloc, vull agrair aquesta invitació que em permet parlar i reflexionar amb tots vostès d'un tema que em preocupa molt des de l'inici del confinament i sobre el que he vist escàs interès fins a dates molt recents a les xarxes socials, als mitjans de comunicació, però sobretot a les dirigents del nostre país, com és la violència que poden estar patint molts nens i nenes actualment a casa seva com a conseqüència de la situació que estem vivint. Els nens i nenes són, sense cap dubte, el grup d'edat al que menys atenció se li ha prestat en aquesta crisi del coronavirus. Molta menys atenció que els animals domèstics, al qual en el text en el que es decreta l'estat d'alarma es fa referència diverses vegades. Els animals poden sortir durant el dia acompanyats d'un dels seus cuidadors i es pressuposa que aquests no aprofitaran l'oportunitat per anar en contra del confinament i posar-se en perill. Els adults també poden sortir, anar a comprar i relacionar-se encara que sigui mínimament amb altres adults. Els nens i nenes fins ahir no. Els nens i nenes són sospitosos i els seus pares també. No respectaran les normes i cal tenir-los allunyats de tot i de tothom. Només cal veure que la majoria que ahir va complir les normes ha quedat absolutament amagada darrere de quatre fotografies que mostren el comportament incívic d'una minoria. Però és que els nens i nenes s'entenen com a vectors de contagi, vectors de transmissió, vectors asimptomàtics, com se'ns recorda oficialment dia rere dia, deshumanitzant-los i mostrant una absoluta indiferència pels seus drets i per les seves necessitats i desenvolupament. Però és que, a més, aquesta és una falsa creença i no hi ha evidència empírica fins al moment que demostri que els nens i nenes comporten un major risc de contagi que els adults asimptomàtics, que serien exactament igual i que sí podien sortir al carrer. La idea de base és que els nens i nenes no es poden controlar, no obeiran les normes, tocaran tot i a tothom, il·lustrant el gran desconeixement i prejudicis que hi ha cap al col·lectiu d'infants que estan demostrant durant aquesta crisi justament tot el contrari, comportant-se molt millor que molts adults. I no vull que se'm malinterpreti, perquè no es tracta de contraposar els drets dels infants als drets dels adults o dels animals. Es tracta de, com a mínim, igualar-los o almenys tenir una sessió per reflexionar sobre aquest tema. I tot això em recorda el cas de la Mary Ellen Wilson als Estats Units a finals del segle XIX. La Mary Ellen va ser una nena de 9 anys sotmesa a greus maltractaments per part dels seus pares. Es tracta de la primera sentència judicial que va condemnar la violència contra la infància, en la qual una treballadora de caritat, que va veure la terrible situació en la qual es trobava la nena, va haver d'apel·lar a la llei contra la crueltat cap als animals perquè no existia encara una llei específica que permetés protegir a la infància. Perquè no oblidem que si considerem els diversos moments històrics transcorreguts en la societat occidental, ja des de l'antiguitat, quan se sacrificaven nens i nenes amb caràcter ritual, o durant la Revolució Industrial, quan nens i nenes treballaven molt durament durant llargs períodes de temps, la vida i el benestar dels infants han estat molt poc valorades. La majoria de dades històriques que posseïm sobre el respecte a la infància i a les seves necessitats corroboren aquesta afirmació. I aquesta poca valoració de la vida i el benestar de la infància ha influït en el problema que avui tractem i sembla relacionar-se, entre d'altres motius, en primer lloc amb que el maltractament i l'abús sexual infantil han estat recentment reconeguts com a problema. No és fins l'any 1962, amb l'aparició de l'article del pediatre Henry Kempe i col·laboradors de Butler Child Syndrome, el síndrome del nen colpejat, quan per primera vegada a la història es presenta el problema de la violència contra la infància sota el terme maltractament. L'impacte d'aquesta publicació va contribuir a la creació de lleis protectores de la infància i a importants canvis en la visió social i professional que es tenia sobre aquest tema. I no serà fins gairebé dues dècades després, l'any 1978, quan Kempe torni a publicar un article revelador, Sexual Abuse and Other Hidden Pediatric Problems, destacant el gran desconeixement social i professional sobre aquest problema. Però és que, en segon lloc, els infants han estat considerats una propietat dels pares, consideració secundada tant per la religió com pel sistema legal,
i el que ha provocat l'aparició del concepte de no intromissió a la vida familiar, que encara resta vigent en l'actualitat i que ens dificulta notificar situacions de violència que poden estar patint els nens al pis del costat. La concepció de la infància com un període de la vida diferenciat i amb drets propis ha estat conseqüència d'una evolució lenta i progressiva sobre el que és i el que ha de ser un nen, les seves característiques i les seves necessitats. La consideració dels fills com a propietat i possessió dels pares, d'altres persones o fins i tot d'institucions, ha portat a justificar les agressions cap a la infància com a mètodes acceptables de disciplina. Finalment, no és fins l'any 1989 quan els estats acorden que els nens i nenes tenen uns drets específics en la Convenció dels Drets dels Nens de les Nacions Unides. La Convenció reconeix a tots els nens i nenes com a subjectes de dret, definint la infància com tot ésser humà menor de 18 anys, tret que en virtut de la llei que li sigui aplicable hagi aconseguit abans la majoria d'edat. La Convenció, per tant, empara i defensa el dret a ser nen, basant-se en la necessitat de poder gaudir de la infància quan correspon per poder arribar a ser un bon adult. I l'article 19 obliga els estats part a protegir els infants contra tota violència, perjudici o abús físic o mental, descuit o tracte negligent, maltractament o explotació. El que ens hem de plantejar ara és: estem protegint els infants de la violència en aquest moment? Hem donat recursos per protegir els infants de la violència durant el confinament? I la resposta al nostre país clarament és no. Com a societat no podem oblidar que els nens i les nenes són el col·lectiu més vulnerable davant la violència i que en aquest moment la seva vulnerabilitat és fins i tot més gran. A la seva debilitat física, dependència de l'adult i manca d'autonomia, se li uneix l'absolut aïllament social degut a l'estricte confinament que fa que sigui impossible per a ells evitar la violència però també comunicar-la a algun adult perquè aquest pugui intervenir. Però és que a més, els nens i les nenes presenten una major vulnerabilitat als efectes derivats d'aquesta violència donat el seu estatus únic d'individu en procés de desenvolupament i creixement. Així que els efectes del que aquests nens i nenes visquin ara suposaran un greu problema per la seva integració quan tot torni a la normalitat, degut a que presentaran múltiples dificultats emocionals, cognitives i socials. Perquè existeixen una sèrie de mites i falses creences respecte a la violència contra la infància i l'adolescència que hem d'intentar desterrar si realment volem donar resposta a un problema que és ja una realitat. El primer mite és que la violència contra els infants i adolescents és poc freqüent. Tots els estudis portats a terme arreu del món mostren que els nens, nenes i adolescents són més victimitzats que els adults, tot i que sistemàticament els excloem quan realitzem enquestes de victimització. El segon gran mite és que la violència més freqüent és aquella que es dona entre els propis infants i adolescents. I per això Espanya té centrat pràcticament tot el seu interès acadèmic pel que fa a la victimització infantojuvenil en l'estudi del bullying. La realitat epidemiològica, però, és que la violència més freqüent és aquella en la que un adult victimitza un infant, especialment un adult de l'entorn proper, de qui l'infant espera atenció, afecte i cura. Això tindrà un efecte devastador en la confiança en ell mateix, danyant la seva autoestima, la confiança en els altres, danyant les relacions interpersonals i la confiança en el futur, danyant l'esperança de canvi i millora. Però la pregunta és: per què ens costa reconèixer tant aquesta realitat i intentar prevenir-la? Per què volem creure que l'entorn familiar és sempre protector i que cal preocupar-se per la violència contra les dones, assumint que es produirà un increment amb el confinament, però no cal fer res per prevenir la més que probable violència que es produirà contra els infants? Segons els autors, hi ha diversos motius que poden explicar aquesta manca de preocupació social. En primer lloc, els infants no tenen veu a la societat, no voten, no poden opinar sobre normes ni lleis, tampoc sobre qui legislarà, són un col·lectiu invisible. En segon lloc, els adults tenen por de reconèixer aquesta realitat. És una realitat incòmoda que trenca el mite de la infància feliç. I en tercer lloc, els adults han de protegir la seva autoimatge i defensar que aquests casos són molt poc freqüents o que es corresponen a col·lectius o grups socials molt determinats.
Però el problema és que els adults són els absoluts responsables dels infants i si cap membre del nucli familiar comunica una situació de maltractament en les circumstàncies actuals, ningú sabrà el que ha passat. Perquè això que veuen en aquesta diapositiva, aquesta notícia, és molt poc probable, és una notícia anecdòtica. Aïllar els nens i nenes del contacte amb persones externes al nucli familiar i no oferir recursos que compensin aquest fet suposa que ningú pugui detectar el que està passant i que la violència resti en el secret i en el silenci. Perquè encara que ens faci mal, com ja advertia el catedràtic en sociologia, doctor Murray Strauss, en situacions de crisi, i encara més en situacions de crisi tan extremes com les que estem vivint, la família és el lloc més perillós per a un infant, per un cúmul de factors de risc vinculats a l'actual situació d'alarma que ara els hi presentaré i que poden explicar-se clarament des de la criminologia. El que ens mostra la ciència és que la majoria de casos de violència contra la infància, la família és el principal victimari, especialment per a aquells nens i nenes més petits. Perquè sabem que els nens i nenes han de fer front a delictes comuns, com furts, vandalisme, que suposem que és normal que decreixin en el context actual en base a teories explicatives com poden ser la de l'estil de vida o les activitats rutinàries. Ara bé, tenim també victimització per iguals, com el bullying, que també decreixerà, bàsicament per un decrement d'oportunitats, però la victimització per part de germans es mantindrà o s'incrementarà de forma considerable. L'exposició a violència comunitària es reduirà, però l'exposició a violència familiar és molt probable que s'incrementi. La victimització electrònica és més que probable que s'incrementi, així com la victimització sexual, tot i que en aquests casos el nen o nena pot estar protegit per la presència constant d'un adult cuidador a la llar. La victimització per cuidadors, però, és on pressuposem que hi haurà un gran increment, per exemple, amb el tractament físic o amb el tractament emocional, en donar-se també un increment de l'atenció general dins del nucli familiar. Així, en una situació de normalitat, no com la que estem vivint, ara no puc passar a la diapositiva, bé, perdó, els percentatges en una situació de normalitat, com els deia, ens mostren que els nens i nenes del nostre país han d'afrontar una important dosi de violència en les seves vides. No tots aquests casos són greus i sabem que els delictes comuns, la victimització puntual per germans o per iguals o l'exposició a violència comunitària són experiències de victimització que pràcticament acompanyen a tots els nens i nenes. Ara bé, la victimització per cuidadors, que afecta a un de cada quatre nens i nenes del nostre país, és una situació greu, de la que actualment només tenim les dades que fa uns dies va publicar la Fundació ANAR i que responen a les trucades que han rebut en una setmana. Com poden veure, els casos de maltractament greu s'han triplicat. I aquests només són els casos que aconsegueixen trucar o comunicar-se amb aquesta entitat. No sabem res de la resta. No sabem res dels casos que desconeixen que existeix aquest telèfon d'atenció a la infància, dels casos que no surten a la llum. La detecció, a menys que els nens truquin, actualment és pràcticament impossible. I sabem també que el càstig corporal, utilitzat de forma freqüent per moltes famílies en el nostre país, és la base de moltes situacions de violència greu que es donen contra els infants i adolescents. Podem parlar d'una escalada de violència en la qual el càstig corporal freqüentment és la porta d'entrada a l'inici del descontrol de la conducta i de l'acceptació de l'ús de la violència amb els infants. La pregunta que ens hem de fer és a quantes llars actualment els nens estan patint càstigs físics i quant de temps més de confinament acabarà generant que aquests càstigs passin a ser maltractaments greus. Però és cert també que es poden estar preguntant què pot explicar aquest increment de la violència contra la infància degut al confinament. I la criminologia ens dona algunes respostes. Anant més enllà de les teories de l'oportunitat delictiva o de la teoria de l'atenció general que ja hem esmentat i que també explicarien aquest major risc de violència intrafamiliar, Finkelhor i Asdijan, l'any 1996, proposen la teoria de la congruència amb l'objectiu, que ens ofereix tres factors explicatius aplicables a aquesta situació. En primer lloc, la vulnerabilitat de la víctima. El nen és dependent.
físicament feble i actualment es troba aïllat socialment, sol. En segon lloc, la satisfacció o complaença que genera l'ús de la violència contra el menor, ja sigui satisfacció sexual en cas d'abusos i agressions sexuals, com a descàrrega de l'atenció en l'ús de la violència física i emocional. I finalment, l'antagonisme que generen les constants peticions d'atenció i cura del nen i que desperten el rebuig i els impulsos violents del victimari, en aquest cas dels pares que estan atenent aquestes necessitats. Així doncs, podem estar segurs que en aquesta crisi, de forma similar al que ha passat en situacions de crisi econòmica o emergències, just s'acaba de publicar aquesta revisió sistemàtica al respecte per si la volen revisar, s'estan donant una sèrie de factors de risc que, si s'acumulen, incrementen de forma significativa la probabilitat de situacions de violència envers els infants. El gràfic que ara els hi presento és d'un estudi longitudinal clàssic de finals dels 90 que ens mostra que la presència de 4 o més factors de risc implica que la probabilitat de patir qualsevol forma de maltractament infantil s'incrementi de forma molt significativa. Pensem ara quants factors de risc suposa l'estat de confinament. Pensem quants factors de risc hi ha actualment dins les famílies. Perquè els factors de risc poden agrupar-se, com tots saben, seguint el model ecològic de Belsky, en 4 grans categories, com són el desenvolupament ontogenètic de la figura agressora, és a dir, el desenvolupament del pare o la mare, la seva història de vida, el microsistema o característiques de la família, del propi nen i de les seves relacions, l'exosistema o el context social en el qual la família està immersa i el macrosistema o la cultura dins de la qual conviu la família. Així, en relació amb el nivell ontogenètic i segons múltiples estudis que puc facilitar-los si volen aprofundir en aquest tema, he seleccionat aquells factors de risc que poden fer-se més evidents durant el confinament. En primer lloc, el desconeixement del procés evolutiu del menor i de les seves necessitats físiques i emocionals, que es pot veure agreujat degut a la situació d'estrès i confusió que estan vivint els nens i que exigeix d'empatia, comprensió, afecte i atenció. En segon lloc, el desconeixement del rol parental, que es posa en tensió a l'haver d'atendre les necessitats constants dels infants. En tercer lloc, un baix autocontrol amb el risc d'ús de la violència que suposa, però també una baixa tolerància a la frustració en una situació tan frustrant com la que estem vivint. L'alcoholisme i abús de substàncies que es pot veure agreujat per la manca d'accés a aquestes o per la facilitat d'accés a aquestes. Finalment, els trastorns mentals que es poden agreujar per la manca de seguiment o de medicació. En el cas del microsistema referit al propi infant, destaquen pel seu alt risc en context de confinament els problemes de salut crònics que poden estressar els pares en moments on no poden dirigir-se als seus metges o estan preocupats per si el nen empitjora o per si s'han de traslladar a un hospital amb tot el risc d'infecció per Covid-19 que hi ha, la discapacitat intel·lectual i del desenvolupament i altres discapacitats que poden dificultar la convivència, la hiperactivitat i problemes de conducta que poden suposar un gran repte pels pares en moments de tensió com el que estem vivint. Respecte al context familiar, cal destacar com a factors de risc la manca de comunicació familiar en un moment en què és necessari poder parlar i expressar les nostres pors i preocupacions, conflictes i violència entre els progenitors, ja que sabem que quan hi ha violència entre els pares és molt probable que aquesta acabi dirigint-se també als infants, família nombrosa, especialment quan es dona amuntegament. Família monoparental, pel major estrès vinculat a la manca de recursos econòmics, a l'esgotament i a la sensació de manca de suport i soledat. I una disciplina rígida i autoritària amb ús del càstig físic, com ja he comentat. A nivell social o d'exosistema, també han de tenir-se en compte una sèrie de factors de risc. L'atur produït pel confinament i per les seves conseqüències econòmiques. Problemes laborals, com ERTEs i demés situacions d'inestabilitat. La inestabilitat econòmica que genera un gran estrès i preocupació en els pares. Un habitatge insuficient per un confinament llarg, el que és l'amuntegament.
i l'aïllament social que impedeix tant que es detectin aquestes situacions de maltractament per part de persones externes al nucli familiar com que els pares vegin altres models de relació amb els infants no basats en la violència. Finalment, a nivell cultural o de macrosistema, esmentar la importància que té com a factor de risc les actituds que es tinguin cap a la infància i els seus drets. I aquest és un factor de risc clau. Com ja he comentat, el tractament que s'està fent d'aquesta crisi és absolutament adultocèntric i no té en compte ni les necessitats ni la protecció dels més vulnerables, que són els nens i les nenes, quan es pren una mesura tan extrema com el confinament. Infants que, degut a les seves necessitats evolutives, estan més demandants, més neguitosos, no comprenen el que passa, estan irascibles. I pares que, degut a la situació d'alarma que estem vivint, tenen por. Estan sobresaturats de teletreballar en condicions que no són les més adequades. Estan angoixats per la inestabilitat laboral i econòmica. Famílies monoparentals que són increpades quan surten a comprar, a les que se'ls diu que els nens i nenes no poden entrar als supermercats perquè són vectors de contagi i que no poden ni volen deixar els nens sols ni amb algú altre. Tot això és resultat d'haver pres unes mesures que no han tingut en compte en cap cas ni les necessitats dels infants, ni els seus drets, ni la nostra obligació en la seva protecció. Ara bé, siguem conscients també que no existeix un llistat de factors de risc que ens condueixi a saber amb total seguretat que en un determinat context s'està victimitzant a un infant. No sabem res respecte a una situació com la que estem vivint actualment. Ara bé, sabem que sí que existeixen una sèrie de situacions i formes de conducta que es repeteixen en un gran nombre de casos i que, per tant, la seva presència pot alertar-nos sobre el possible risc de victimització. I les dades aproximades que s'han obtingut fins ara semblen indicar que el que es podia preveure amb coneixements criminològics s'està passant, s'està produint. I per finalitzar, m'agradaria donar algunes indicacions de què podem fer per prevenir la violència contra els infants en aquest context i per actuar un cop aquesta s'ha produït. Institucions com UNICEF han fet ja suggeriments en aquesta línia. També hi ha altres documents, vídeos i materials creats majoritàriament per organitzacions d'àmbit internacional, sent UNICEF potser la més activa en tot això, però també tenim indicacions de l'OMS, per exemple. Al nostre país només hem trobat l'alerta de major risc de violència que han presentat entitats com Aldeas Infantils, Save the Children o la Fundació ANAR. I les indicacions que recentment han fet des de la Fundació AMAIM, sensibilitzant a la població respecte a la seva responsabilitat davant del maltractament infantil, però també dirigint-se als propis nens i nenes. Prevenci, perquè els adults ajudin a prevenir la victimització sexual infantil. O les 100 mesures per la infància que ha proposat la Plataforma de la Infància i que ja ha traslladat al govern espanyol. Així doncs, la pregunta que què podem fer davant d'aquesta situació. Des de la prevenció, totes les indicacions van dirigides, en primer lloc, a reduir el nivell d'atenció dins de les famílies. Oferir als pares de la població general un telèfon específic, gratuït, un xat o videotrucades que permetin assessorament i atenció en moments d'alt nivell d'estrès i tensió. Però també fer un seguiment continuat de les famílies més vulnerables, oferint-los recursos i models alternatius a la violència. Donar suport material a les famílies amb menys recursos econòmics, indispensable la connexió a internet i als ordinadors o tabletes que permetin als nens seguir amb les tasques escolars i que redueixin aquest estrès. Reduir també la pressió sobre els pares respecte a les tasques escolars, que s'afegeix a molts altres factors d'estrès. Potser la mesura més polèmica és la que es va iniciar ahir i que és permetre que els nens puguin sortir amb un dels progenitors durant una estona regulada al carrer, prop de casa seva, sense contacte amb altres persones per no trencar el confinament. Però també cal oferir recursos dirigits als infants. En primer lloc, que les televisions i ràdios autonòmiques i locals promoguin una oferta cultural, lúdica i educativa destinada a la infància. Però també
que els nens i nenes tinguin un telèfon al que trucar o xat al que dirigir-se en situacions de violència i que aquests s'anunciïn a programes infantils de televisió. Hem d'apropar els recursos als infants. No ens val en crear telèfons que només coneixem els professionals. Els nens han de saber que existeixen telèfons als quals poden dirigir-se en situacions de violència, igual que hem fet amb les campanyes contra la violència de gènere. Finalment, cal sensibilitzar la societat. L'administració ha de formar els professionals que treballen amb nens i nenes més enllà dels riscos directes de la infecció per Covid-19 en els riscos del confinament per la violència contra la infància. Cal orientar també i aconsellar la població sobre les millors maneres de conviure i acompanyar els nens i nenes en el temps de confinament. No es pot acusar els nens de vectors de transmissió ni se'ls pot prohibir entrar a les botigues suposant que no sabran comportar-se i que els seus pares no sabran controlar la seva conducta. Cal empatitzar amb la infància i, sobretot, tractar-los com a subjectes de dret en igualtat de condicions que els adults. Finalment, cal fer campanyes de sensibilització contra la victimització infantojuvenil destinades a la població general, que mostrin la seva freqüència i gravetat, que responsabilitzin a tots els ciutadans de la seva detecció, que instin els veïns a estar atents i notificar situacions de risc. Bé, i res més per ara. Gràcies per la seva atenció i espero que la meva presentació els hagi fet reflexionar sobre la importància de considerar els infants com a ciutadans de drets quan es prenen mesures que afecten a tota la població i que poden suposar un risc si no tenim a tots els col·lectius en compte. Moltes gràcies i, si els sembla, passem ja a les preguntes, que sempre és la part més interessant d'aquests webinars. Moltes gràcies. Crec que de moment no tenim preguntes. Estic pendent del xat. Bueno, hi ha una pregunta. Si em consta, si en el grup d'expertes i experts que assessoren les decisions polítiques s'ha sol·licitat opinió a entitats en aquest sentit. Abans de decidir si els nens podien sortir al carrer, sí que es va parlar amb una comissió configurada, i aquest és el problema, no era una comissió multidisciplinar, que és el que s'estava demanant, sinó que es va fer una comissió configurada únicament per metges de l'Associació de Pediatria. Clar, sense treure importància a aquests professionals, que òbviament la tenen en una situació com la que estem vivint, aquests professionals no poden donar resposta al que podria oferir, per exemple, un psicòleg infantil respecte al desenvolupament i les necessitats de l'infant, un criminòleg respecte a les teories criminològiques que parlen d'aquests factors de risc d'increment de la violència. Llavors, el problema principal que ha sorgit amb aquesta comissió i que ha estat molt criticat és que és una comissió creada únicament per metges. Llavors, aquesta és la comissió que ha assessorat el govern respecte a la sortida dels nens pel confinament. Alexa pregunta si des del govern s'ha donat alguna directriu, crec que volies dir, perquè no m'ha quedat molt clara la pregunta. A veure, el problema principal que hem tingut és que des del govern no s'ha donat cap directriu general ni s'ha ofert cap recurs institucional. Aquest és el problema. Això és del que ens queixem. Hi ha hagut entitats com la Fundació ANARC, bàsicament, que són els que han incrementat el temps d'atenció en el xat i en el telèfon, donada la situació de risc que hi havia. Però és una entitat que ho ha fet, bàsicament, per motu propi.
tenim el problema que des del govern central no s'ha donat una directriu com s'ha donat amb la violència de gènere. Llavors, aquesta és la crítica. O sigui, el que necessitem com a país són directrius generals que permetin a totes les comunitats autònomes el mateix tracte respecte a aquest tema, no? I que hi hagi recursos aprovats pel govern central, gratuïts, d'accés a totes les famílies, etc. Novament dic, l'única entitat que ho ha fet és la Fundació ANAR. Hem d'entendre que la Fundació ANAR no treballa ni a Catalunya, ni al País Basc, ni a Galícia, ni a les Illes Balears, si no m'equivoco, o a les Illes Canàries. Sí que té un rang d'actuació molt gran, però no a totes les comunitats autònomes. Llavors, les dades només es refereixen a un nombre determinat de comunitats autònomes. Per exemple, no inclouen les dades del telèfon Infància Respon de Catalunya. Es preveu un augment molt significatiu post-confinament de casos de victimització infantil? Es preveu. Es preveu perquè bàsicament les dades ja ho indiquen. O sigui, si veiem aquestes dades que són aproximades només d'algunes comunitats autònomes, però són l'única dada que tenim, els casos s'han triplicat respecte a una setmana qualsevol, d'un any qualsevol. Llavors, el que ens trobem és que hi haurà molts casos que probablement es detectin a posteriori amb totes les conseqüències que hi haurà. S'hauran vist modificats els rols intrafamiliars que caldrà considerar en el futur? És una bona pregunta. Jo no crec que calgui reconfigurar els rols intrafamiliars. El que sí crec que calgui és que hi hagi una major orientació en situacions de tant d'estrès per a les famílies com està sent aquesta. O sigui, sotmetre a les famílies aquest més d'un mes, més de 40 dies de confinament, amb condicions moltes vegades que hem de sortir una mica de la nostra realitat i veure les condicions en les que viuen algunes d'aquestes famílies, amb espais on no tenen metres per recórrer, on realment hi ha un amuntegament important de persones, on no hi ha accés a la llum solar. I clar, tot això genera un nivell d'estrès que pot acabar, amb molta probabilitat, amb una situació d'increment de factors de risc en la pèrdua del control. Llavors, jo el que crec és que s'haurà de treballar molt amb aquestes famílies i amb aquests nens. No, no s'està fent cap tipus d'intervenció en aquests casos perquè no podem. O sigui, actualment els nens segueixen confinats, poden sortir una hora al dia màxim a un quilòmetre de distància de casa seva amb un dels progenitors i seguim sense tenir el principal espai de detecció, que és l'escola. Llavors, l'escola té un rol fonamental en tot el que és la detecció del maltractament infantil i l'hem perdut. Llavors, només ens queden els veïns que puguin denunciar un cas d'aquest tipus i actualment, amb la situació que estem, això no sembla que estigui passant. M'agradaria molt tenir dades de denúncies oficials, no les tenim. Totes aquestes dades, per exemple, dades de Mossos d'Esquadra, quantes cases han anat per una situació de maltractament infantil, no les tinc. Llavors, realment, estem ara mateix en un buit on no sabem què està passant. A partir de les teories, podem preveure què està passant i d'aquestes quatre dades que tenim, però no podem fer una intervenció perquè realment no tenim les dades oficials d'aquests casos. Recomanant el compte de Twitter del Departament de Justícia d'avui un vídeo molt curt per part d'en Javier Wilhelm sobre pautes per actuar amb els infants. Perfecte. Tot el que sigui apropar a professionals i la població en general materials que facilitin, que vegin que aquesta situació és del risc, que cal allunyar-se si en aquell moment perds el control del nen i marxar a un altre espai si el tens, sortir a comprar si cal. O sigui, realment la reducció de l'atenció intrafamiliar és clau. De fet, totes les indicacions d'UNICEF, l'OMS, etc., van en aquesta línia, intentar reduir l'atenció que hi ha actualment dins les famílies. Ens temem que després del confinament continuarà aquesta tensió, perquè no és només qüestió del confinament, és qüestió d'una situació també econòmica molt inestable, de molta inseguretat respecte a la feina, no? Aspectes laborals. Llavors, realment, crec que tenim un problema amb el tema de la victimització infantil que veurem després que passin mesos d'aquesta crisi. Es podria pensar en una col·laboració amb els mitjans de comunicació, per exemple, el programa Infocada de Televisió de Catalunya per Infants, per fer-los arribar als canals disponibles. Sí, s'hauria de fer. O sigui, el telèfon que tenim a Catalunya és el Infància Respon i realment s'hauria de facilitar als nens i nenes per aquest tipus de canal. I sí, estic totalment d'acord, s'haurien de fer campanyes que apropin aquests recursos als infants.
L'escola serà un punt important per poder detectar on estaran els nostres infants. Preveu reforços a nivell escolar o campanyes pel personal docent? No, de moment no. No sé què passarà quan realment torni a obrir-se a les llars, a la societat. No sé fins a quin punt llavors el govern podrà posar una mica d'ordre a tot això, però de moment no hi ha cap campanya. De fet, estem intentant fer un estudi sobre realment la victimització d'infants i esperem tenir dades d'aquí a uns mesos, perquè realment és l'única forma que tenim d'apropar-nos a aquestes llars, apropar-nos als adolescents i intentar distribuir una enquesta que puguin respondre directament sobre la situació en què estan vivint. Però sí, hauria d'haver reforços a nivell escolar, hauria d'haver formació del personal docent per poder detectar aquests casos, hauria d'haver campanyes de sensibilització que parlin de la freqüència d'aquesta violència i de que tots som responsables de la protecció dels infants. Estic totalment amb la Sara Berga respecte a aquesta reflexió. Sí, és molt bona, és el que hauria d'haver. Crec que seria molt important anticipar actuacions en personal docent per reforçar la detecció. Sí, comencem per la manca de formació. Tenim un estudi fet amb el meu grup de recerca que es va publicar l'any 2018, a Child Abuse and Neglect, que si us interessa us puc passar, que demostra que la majoria de professionals de l'àmbit educatiu no coneixen ni tan sols el protocol que s'ha de seguir davant la detecció d'aquests casos. Estem parlant de l'any 2018, no estic parlant de fa 20 anys, estic parlant de fa 2 anys. Llavors, hi ha una manca de formació important respecte a aquest tema que caldria solventar. Sí, us envio aquest recurs, òbviament, cap problema. Està publicat, o sigui que... Sí, la situació no és fàcil. No és fàcil pel que us dic, també. Jo penso que és important que no s'ha tingut en compte aquest risc, perquè només ens hem assessorat per part d'un grup de professionals. Calen professionals, calen assessors multidisciplinars, que mostressin el que ja des de la perspectiva criminològica es veia venir i que sí que es va escoltar quan es va parlar de violència de gènere. I realment es van facilitar aquests recursos i es van incrementar i intensificar aquests recursos. Amb el tema dels infants no s'ha fet res d'això. Llavors, tenim el mateix risc de violència o més i cap recurs que d'alguna manera compensi aquest risc. Jo no dic que el confinament no s'hagi d'implementar, no té res a veure amb això, té a veure amb compensar els riscos que aquest confinament suposen per la violència contra la infància. Bueno, moltes gràcies a vosaltres per la vostra atenció. I seguim reflexionant sobre aquest tema, que penso que és el que hem de fer com a adults cuidadors. Gràcies.